เ
blanc i un de negre, la procedència desconeguda. El que pels apuntants que no és la primera vegada que passa. Hi ha registres antics que parlen d'uns fets molt semblants fa més d'un segle. Segons la llegenda, aquests ous estarien estretament vinculats a la rivalitat històrica entre els dos bàndols dels blancs i els negres. De segur que l'interior de cada ou s'hi amaga una criatura efímera, ésser ballador, com una mena del fènix, que només emergeix quan les dues colles arriben al punt àlgid de rivalitat. Quan les closques esclaten, les criatures es manifesten ballant. El naixement i unió d'aquestes dues aus propelles preocupa els sorians i sorianques pels rumors de possibles aldarulls i baralles. Aquesta sorprenent aparició ha generat una gran expectació entre els veïns i veïnes de Súria, que s'han concentrat a dues places del poble per presenciar el que podria ser un nou capítol d'aquesta llegenda negra. Us informa Francesc Garriga, de Mesura. Ara us toca a vosaltres, trapelles. Seguiu la coreografia de la polla. Molt ben fet. A la plaça Major hi tornarem. Feu-ho molt millor que els blancs.